seqüència, necessitem uns efectes sonors, uns de vídeo i una reacció química. Una reacció química és un procés en el qual una o diverses substàncies es transformen en una altra o altres, diferents de les inicials. Els reactius són les substàncies que inicien una reacció química. Els productes són les substàncies finals que s'obtenen en una reacció. La reacció que farem és la descomposició del peròxid d'hidrogen en aigua i oxigen. El peròxid d'hidrogen també l'anomenem aigua oxigenada. Aquesta reacció es produeix molt lentament, per això fem servir unes substàncies anomenades catalitzadors. L'aigua oxigenada que utilitzem és del 30%. Al ser un producte una mica corrosiu, hem de seguir unes normes de seguretat. Passem 0,5 grams d'òxid de manganès 4 i l'emboliquem. En una proveta hem posat 30 ml d'aigua oxigenada. La reacció que es produeix és molt exotèrmica i desprèn un vapor d'aigua. Per fer més vistosa aquesta reacció, barregem sabó de rentaplats a l'aigua oxigenada. Esto es lo que hace un buen amor. Aquesta reacció, utilitzant els dos catalitzadors, és el que hem fet servir com a efecte especial en l'erupció volcànica. En aquest cas, li afegim colorant vermell per donar un efecte de lava. La descomposició de l'aigua oxigenada en aigua i oxigen és tan lenta que és pràcticament imperceptible. Quan hi hem aplicat un catalitzador, la reacció s'ha produït a gran velocitat.